Comencem un nou zipi-zàping. Gemma Palet, molt bones. Molt bones, Albert. Què portes avui? Doncs mira, vaig conjuntada de l'armari de la Míriam Victòria. Si em permets, m'aixeco un moment, perquè podeu veure aquest conjunt tan bonic. És un xaleco i és una faldilleta a conjunt. Sí, sí. I la Míriam, gràcies, Míriam i Laura, perquè em vestiu cada dia millor pel zipi, eh? La Laura també és molt crac, eh? I el Raül també, des d'aquí. Petons als tres, que feu un equip fantàstic. La Míriam Victòria, que ja sabeu que és la presidenta de Moda a Catalunya, eh? Una autèntica crac, amb aquest armari que té, doncs et vesteix tan i tan bé. Edu Mutante, molt bones. Què tal? Edu Mutante, Camino de Risas, el show que no us podeu perdre, i aviat al teatre, eh? Saludar també a la model internacional, Estefanía Martínez. Muy buena, Estefanía. ¿Qué tal? Qué bien, qué armario más bueno tiene. La verdad que sí, a mí me encanta este look. Sí, muy chulo. I tu vas muy guapa, eh, també. Gràcies. Sí, sí. Home, sempre tenim aquí un nivell espectacular. Isidre Santos. Hola. Don Sifón, que s'ha tallat el cabell. Sí. Ens hem adonat, eh? Sí, sí, estic molt on, com el Sifón. Exacte, exacte. Don Sifón, que a més presenta Vermut Ràdio, un programa cada dijous a 6:45, ens pots dir el dial, si us plau? En el 106.9 de l'FM. Doncs allà sabreu tot sobre el vermut, sobre on fer les millors tapes, els millors vermuts, i Isidre Santos, un autèntic crac. Però si voleu saber on menjar la millor paella, jo crec que aquí sí que coincidirem tots. Oi, sí. La millor paella del món, el lineal més gran de paelles d'Europa, està a Barcelona, està al costat de l'Hotel Vela, i és el Manà 75. Aquí ho teniu. Ulo! Sí, sí. Fíjate que lineal de paelles tenen, Edu, al lado de l'Hotel Vela, una terrassa espectacular. I de quants tipus, Albert, n'hi ha? És que hi ha paella de la Marisa, la del senyoret, hi ha paella amb botifarra negra, hi ha, perquè no li agradi, perquè hi ha gent que no li agrada el maïs, hi ha arròs caldós de diamàntol... De pop a la gallega, també, arròs. De pop a la gallega, de calçots, també tenen paella. 9 tipus o 10, eh? O sigui, vaja, la infinitat de tipus d'arrossos està a Manà 75. Manà 75, al costat de l'Hotel Vela, que, a més, ens han convidat a l'equip per al Nadal a fer una paelleta. I no només arrossos, que també tenen moltes tapes. Tenen bomba de la Barceloneta, braves, croquetes, pernil... De tot. Gràcies. Menjareu molt bé. Pavel, gràcies al seu dueño, que, a més, és una meravella de persona. Me l'estimo molt, és un dels meus millors amics. I amb aquestes imatges tan suggeridores, ens anem al fons de la xarxa. Fons de la xarxa. M'has fet entrar ganeta, eh? Eh que sí? Sí, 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 m'has fet entrar gana. Va, anem al fons de la xarxa i comencem amb dues noies que ballen i ho donen tot a sobre de la barra d'un bar. Però mireu al final. Què? Sembla Shakira, una. Sí. Buah. La festa acaba a l'hospital, a urgències, amb la... Ha fet un Sabina. Amb l'esquena trencada. Ha fet un Sabina, com diu Mutante, quan va caure en aquell vincent amb Serrat. Sí, sí. El Wilton Center, eh? Esto se ha roto la crisma, eh? Està, jo creo que... Portava més vermuts sobre dels que tenia que portar, Isidre? Tu quants vermuts calcules com a expert, Isidre? Jo crec que sí, que duia uns quants vermuts. Sí? Sí, però per reanimar-la hi donem un altre. O per reanimar-la una mica de sifó. Sí, exacte, millor un sifó. Però s'ha fet pupa, eh? Ja que tenim a Don Sifón aquí, avui portes sifons al maletín, no? Hombre... Ah, és que la gent ho espera, la gent ens ho demana. Los sifones d'Isidre ja són denominació d'origen del programa. És el Doraemon del sifón. Mira què t'ha dit, diu que ets el Doraemon del sifón. És el Doraemon del sifón, no? Ah, sí? Sí, home, perquè no para de treure coses. Bueno, prefereixo ser el Doraemon que el Doraemon. Agafarem el casquet volador! Doncs de seguida els sifons amb l'Isidre Santos, eh? Però hi ha més cosetes que hem d'explicar avui al fons de la xarxa. I tant, tenim més vídeos i més coses, i en aquest cas tenim un noi que s'autolesiona amb un robot a una zona que creiem que fa una mica de mal. Creus o estàs segura? Ui, ui, ui. Molt segura. Sí, jo la veo ahí... Li ha pellizcado los huevos, ¿no? Se ha autopellizcado, ¿no? Los cascarones. És que un pellizco ahí en el cascarón... Uau! I perquè no tenim la reacció, perquè la cara que l'hauria de posar... No ho sé, però amb el moviment... He saltat jo, fins i tot. És que aquestes coses fan mal quan ho veus, eh? Sí, sí, sí. Doncs no jugueu amb robots si teniu els Weebles a prop. Va, canviem de qüestions, deixem aquest pobre noi. I ara tenim una noia que està menjant tranquil·lament al carrer i de sobte una gavina li treu el menjar de la boca. M'ho crec. M'ho crec, jo també. Ho hem parlat aquí en més d'una ocasió, eh? Que les gavines són... Peligroses. Molt emprenyadores, sí? Molt perilloses, Estefania. També és que si vas provocant... Clar, és que estàs provocant a la gavina.
I de sobte s'està menjant com un peix, no? S'està menjant un peix, però la gavina diu, anda. Vaya daño le ha tenido que hacer, no? És com si anem al Manà i mengem un arròs de carabineros, no? És que m'han dit al Manà que a vegades quan treuen les paelles, quan estan al costat de l'hotel B, al costat del mar, quan treuen les paelles que fa fora, que algunes gavines fins i tot les intenten arrencar. És molt perillós, sí. Pel cambrer. La gavina és l'animal que més fàstic em fa. Sí? I són perillosos. Més que les rates, més que les paneroles, els insectes... No heu vist a Barcelona una gavina menjar-se un colom? Mai ho heu vist, això? No, afortunadament. Tu sí? Sí, en dècimes de segundo. Al lado del Mare Magnum, ahí hay siempre un lío montado entre las gaviotas, las palomas... A mí me da miedo. Una paloma le dura a una gaviota, y os lo digo en serio, le dura menos de 10 segundos. Quedan solo las plumas ahí. O sea, es como Drácula cuando se deshace, igual. Qué fort que em sembla, qué fort. Doncs mira, va, tenim un altre vídeo al fons de la xarxa i és una dona que es troba en una situació extrema. El cotxe li ha caigut a dins d'un riu, però mireu, perquè la tia està supertranquil·la. Mireu com domina la situació. Sí, sí. Tan panxa surt per la finestra. El cotxe se li està enfonsant. Però no perds nervis, eh? No. Nada, jo estaria histèrica, també. Estaria cridant... vaja, no sé en quina situació estaria. ¿En qué momento va a decidir nadar? Se sienta ahí tranquilamente. Hace surf, també. Fa del surf. És el que et recomanen, si et passa això, que surtis per la finestra intentant baixar-la, no trencar-la. Yo sí, llevara... Esta mujer se nota claramente que no llevaba vermuts encima. No, no, no. Cuando se pone de pie... Tiene una calma. Ara, qué crack. Per acabar el cotxe al riu, aquesta dona com deuria anar circulant? Mira, la treuen a hombros. A hombros se la llevan. Sembla un torero. En fi, va, que tenim un sorteig espectacular per Nadal. Voleu un lot de vins que sí, de venda exclusiva a Condis, aquests vins de la Rioja Alta, hi ha de varietats diferents. Hi ha blancs, hi ha negres, el reserva... En fi, em callo perquè ja ho sabeu, els veieu als Condis, de venda exclusiva a Condis. Doncs us podria tocar un lot a vosaltres i a una persona si l'etiqueteu bé. Clar, hem d'anar al perfil d'Instagram o de Twitter de Grup 4, que és @grup4.com. Busquem la publicació dels vins que sí i etiquetem aquella persona amb la que voldríem compartir un lot de vins que sí de venda exclusiva a Condis. Espectacular. I amb els vins que sí anem a conèixer a un gos cuiner, que els gossos cuiners existeixen. I tant. Igual que les rates cuineres. Ho hem vist a Ratatouille. Però un gos cuiner també és possible. Existeix. Mireu aquest gos cuiner. Ell obre la nevera, agafa els ous... I es disposa a fer una recepta, no? Sembla que és un pa de pessic, un pastís, no? Lo prueba. Lo prueba. Ho remena. A veure què prepara. A ver. Un motlla. Ai, un motlla. Que monada. En plata. Oh. Xocolata, no? Qué bo. Qué chollo. En Masterchef. Mira. Jordi Cruz de Masterchef, esto sería... ¿Qué? Bueno, la verdad es que este perro cocina mucho mejor que alguno de los invitados que hemos tenido en Masterchef. Eso puedo dar fe. De cada chapuzas ahí. Sí, sí. M'encanta el gos cuiner, Gemma Palet. Què més tenim? Tenim més gossets, i en aquest cas tenim tres. I un d'ells ha comès una entremaliadura. I el més divertit és que es van culpant entre ells. Ah, sí? Cap reconeix la culpa, no? No. Ha sigut ell, diu aquest gos primer. L'assenyala amb la pota. Ui. El petit diu que no. Pobrecito, mira com mira. Ell no ha sigut, l'està defensant, diu, aquest no és el culpable. T'estàs equivocant. Aleshores... No és el culpable. Aleshores, qui ha fet l'entremaliadura? És aquest! És aquest! Ah! L'altre rebota! Clar. Per xivato. És que són tan intel·ligents. Jo al·lucino, amb aquestes imatges. Però el primer xivato, Isidre, ha estat el que ha posat la pota sobre l'altre. I quan es xiven que l'autèntic culpable és ell, que clarament és ell, doncs es rebota. Són llestos, eh? I tant, són llestos. Molt, molt llestos. El petitó és el que... Sí, el pobrecito estava com con cara de culpable i no lo era. És el pequeñín és d'Artacan. Està ahí diciendo a mí, dejando tranquilo. Jo voy a buscar a mi Julieta. Sí, sí. I acabem amb què? No acabem, tenim encara més gossets. Tenim un gos amant del futbol que celebra un gol del partit que està veient i de l'emoció aquest gos acaba al terra. Està molt concentrat. Mira, mira, com celebra el gol. Ara que comença el Mundial... Pobrecito! S'ha emocionat tant. Jo conec a més un que s'emociona així, també, veient el futbol. Jo, quan marqui Messi al Mundial, ho celebraré així. Jo vull que guanyi Argentina, però per Messi. Jo vull que guanyi Messi. Ho dic de debò, eh? Doncs mira, sí, sí. Si guanya Luis Enrique, també...
la roja de Luis Enrique también. Me da igual lo que digáis, voy a hacer lo que me dé la gana. Exacto. Luis Enrique siempre es así. Va, un últim de vosaltres, sí, va, que m'agrada molt. Tenim uns gossets que cada vegada que el seu amo arriba a casa posen la cara a dins d'uns forats. Mirem-ho. Aquí tenim un cotxe que està arribant a casa seva, hi ha uns foradets, i quan arriba posen el cap, posen la cara, els gossos. Sí. Hola. Vale. Eso sirve para poner la cara, ¿no? Ese agujero. Y como estén de contentos ya. No digas nada, Edu. No claro, digas nada. Prou! Ya te estamos ¿no? leyendo. D'aquesta broma estoy pensando... Oh, però si sempre porteu forats a la paret, què vols que diguem? Glorioso. Són vídeos gloriosos. Tenim una ment fatal, mira. No tenim una ment fatal. Hi ha un forat, una paret i uns gossos, no hem dit res més. Pensa mal i acertaràs. Va, canviant de tema, no tens ganes de viatjar? Jo tinc moltes ganes de viatjar. Sí, jo també. Però m'agradaria un viatge sorpresa, perquè si no sempre hi ha disputa. Jo trio, tu tries. No, un viatge sorpresa. I per aquest Nadal, a mi si em regalen una caixa de Guainabox, és un viatge sorpresa de debò, que fins a dos dies abans no saps on vas d'Europa, doncs a mi em farien feliç. I tant, i tant. Com es fa això? Perquè com s'articula? Viatge sorpresa, això entra al vol, i entra també l'avió, entra l'hotel... És molt fàcil. Entres a la web, www.guainabox.com, selecciones els dies de viatge, el nombre de passatgers, descartem els destins que no ens agradin o que ja hi haguem viatjat, i només hem d'esperar que arribi el dia del viatge, d'aquest viatge sorpresa. Tens vol més hotel a un destí sorpresa des de 150 euros per persona. Europa, eh? Vol més hotel des de 150 euros per persona, i els hotels són de 3 o 4 estrelles. A mi m'encanta això de no saber on vas. Perquè és veritat. És aventura. Amb una parella. Jo quiero ir aquí, jo allí, jo aquí. No, sorpresa. Això ho decideix Guainabox. Són vols més hotel, tot el viatge complert des de 150 euros per persona a guainabox.com. El millor regal sorpresa del món. ¿Ganas de hacer locuras? Vámonos de aventura. Viaja por Europa con Guainabox por solo 150 euros, incluyendo vuelos y alojamiento. Siempre a un destino sorpresa. París, Milán, Roma... Solo entra en guainabox.com, descarta las ciudades que no quieras visitar y prepara las maletas. ¿Te atreves a vivir tu Guainabox? Jo m'atreveixo fins i tot a donar-li una secció d'Edu Mutante de gadgets tecnològics. Gadgets tecnològics. No sé si heu somiat algun cop en tenir una vareta màgica. Això podria dir-ho Iker Jiménez, no? Efectivament. Hoy en la nave del misterio, ¿verdad que sí, Carmen? Varita no, Carmen no existirá. Yo creo que era Iker. Más me dice que me parezco y todo. A Iker vale, pero a Carmen no. Pero no trates a Isidra como Carmen. Cuando se acaba de vengar el otro día por el sifón del pollo. Es verdad, es verdad. Efectivamente. Había una cuenta pendiente ahí. Avistamientos, aros de luz, misterios sin resolver, enigmas del más allá traídos al más acá. Tienes 150 dólares, Carmen, pues si puedes comprar la varita. Se pone en la cabeza y te lo vas a merecer. La varita de Harry Potter para encender y apagar la luz de tu casa. Vamos a ver este avistamiento. Puede que tengas algún amigo o familiar fanático de verdad de la saga del mago más famoso de la gran pantalla o que quieras hacerte un regalo. De lo que estamos convencidos es que cuanto veas este objeto en acción, no podrás resistirte a sus encantos. Se trata de una varita mágica compatible con todo tipo de productos conectados en el hogar. Desde las luces inteligentes hasta cualquier tipo de altavoz Bluetooth, la varita utiliza una aplicación para dispositivos iOS y Android para convertir los movimientos generados por el usuario, que serían los hechizos realizados por un poderoso mago, en acciones en el mundo real, ya sea que se esté luchando con otro usuario, que también tenga una Magic Caster Wand, o que se esté interactuando con los dispositivos del hogar. El producto se venderá en una caja con luces LED y sonido, que será el lugar donde se recargue la varita. Esta incluirá tecnología LED, sensores tanto de movimiento como háptico y táctil, además de conectividad inalámbrica. La aplicación servirá para que el usuario vaya aprendiendo los distintos tipos de hechizos que pueden ser utilizados, y además también será el lugar donde pueda batirse en duelo con sus amigos, y donde puede ir sumando puntos para ir subiendo de nivel. Son más de 50 hechizos los que se podrán hacer con la Magic Caster Wand. Su precio, 150... 150 dòlars, m'encanta, eh? Però, va, jo dono 10 euros a qui em digui ara mateix el nom d'un hechizo de Harry Potter, de les pel·lícules de Harry Potter. Jo no he vist cap pel·lícula. No he vist les pel·lícules de Harry Potter. Nadie? Jo sí que les he vist, però clar, em poses ara... Expelliar-nos! Wingardium Leviosa. ¿Tan saps tots? Me son unos cuantos. Sí. A mi no me salen. Pues nada, habéis perdido 10 euros, lo siento. No sé ahorrar. Como los ratas que soy.
Yo estaba jugando, visto, no, porque si aquí se hubiera sabido todos... Parecía Ozores. Però 10 euros, Albert, et pots jugar una mica més, no? Perdona, 10 euros, però hi ha molts hechizos, eh? Algú diu 5 i se casca 50 euros. O sea, que quieres la varita mágica, ¿no? Sí, me gusta. Què més tenim, què més tenim? Doncs el següent gadget, si dius abracadabra i 199 dòlars, pots tenir una mascareta intel·ligent amb altaveus, micròfon i microones. Té de tot. Vale. Sí que és veritat que sembles el dolent de Batman, el Caballero Oscuro, la última de la saga. Però... ¿Es una mascarilla inteligente? Sí, sí, sí. Tiene de todo. Vale, vale. Sí, lo único, no sé si te pueden contagiar el virus, porque igual le han metido tantas cosas que se han olvidado de lo que es importante para una mascarilla, y es que no te entren cosas en la nariz y en la boca. A ver. Mireu. Razer Zephyr Pro. El año pasado Razer presentaba un llamativo concepto de mascarilla inteligente, producto que más tarde llegó a las tiendas, aunque en el camino perdió el altavoz incorporado. Afortunadamente para quienes echaban de menos esta característica distintiva, Razer anunció la Zephyr Pro, una evolución de la mascarilla original con micrófonos y altavoces. La nueva mascarilla inteligente luce prácticamente idéntica a la original, posee un filtro de grado N95 reemplazable de cada lado, destacados con luces RGB que le permiten al usuario configurar el color que desee. La compañía señala que el dispositivo también tiene una cámara de intercambio con ventiladores ajustables a dos velocidades que permite que el aire filtrado fluya cómodamente hacia el interior. No obstante, la característica estrella de la Razer Zephyr Pro es su nuevo sistema de amplificación de voz. Esta está integrada por un micrófono y dos altavoces. A través de un botón lateral ubicado en la carcasa de silicona, se podrá activar la nueva función que permitirá amplificar la voz en 60 decibeles dentro del rango de un metro. Los interesados también tendrán la posibilidad de adquirir el dispositivo junto a filtros de grado 95 para usar por 99 días por $199. Pues mira, por $199, no. Que se meten la mascarilla... FFP2. Sinceramente. Sí, tampoc de lluny. En fi, parlem de Garlex Solutions. Atenció, perquè és la vostra assessoria energètica de confiança. Garlex Solutions treballa amb més de 20 companyies del sector de l'energia. Ho explicàvem molt bé ahir, Gemma. Treballen amb més de 20 companyies perquè et fan un estudi personalitzat de la teva factura i t'aconsellen quina és l'opció que et convé més perquè puguis estalviar el màxim de la teva factura de la llum i del gas. Tu no t'has de preocupar de res. Garlex Solutions fa totes les gestions per tu. Pots enviar la teva factura a info@garlexsolutions.com. info@garlexsolutions.com, i com us explicava la Gemma, faran un estudi gratuït de la vostra factura de la llum i del gas i veureu com podeu estalviar entre un 10 i un 30%. info@garlexsolutions.com o podeu trucar al 987 7071. 987 7071. Envieu una factura que és gratuït l'estudi. Després ja decidiu si voleu estalviar un 10 o un 30% cada mes de la vostra factura. Ells us hauran fet l'estudi completament gratis. info@garlexsolutions.com. I amb Garlex Solutions arriba un dels moments més esperats de la setmana. És quan l'Isidre Santos, Don Sifón, obre el seu maletí i ens ensenya sifons personalitzats, sifons antics, història del sifon, història del vermut. Isidre, tu mateix. Aquest maletí és espectacular. Jo no sé com poden caber tants sifons. Edu, pórtate bien. Edu, pórtate bien, eh? Edu, va por ti. Edu, va por ti. El sifón te va a caer en la cabeza. Vamos a hacer una batalla de sifones tú y yo después. A ver quién gana. ¿Qué ens portes avui? Bueno, hola, què tal? Com esteu tots? Molt bé. Bé, sí. Esperant sifons. Que guapes estan tots, eh? Gràcies. Sí, tots, no? Jo també? No, jo no. Veus, jo no. Jo no. Tu sí que t'has tallat el cabell. Sí, bueno. A mi no hay que me arregle. Fui a la Virgen a pedirle y se le iba corriendo. Bueno, primero, Don Sifón. Don Sifón, siempre, presidiendo. Siempre mi sifón preferido, el blanco. Y fue el primero que estrené en este programa, el blanco. Sí. Don Sifón personalitza sifones a cualquier establecimiento que quiera. Personalitzem sifones. Sí, sí. El que vulguis aquí, per les marques. Mira, us ensenyaré un sifón comercial, no? D'una marca que ha volgut personalitzar el seu sifó. Personalitzem la malla, personalitzem el caputxó. Bueno, per fer públic, per fer màrqueting a les vermuteries. Bueno, doncs tenim... Això es posa en contacte amb Don Sifón i qualsevol vermuteria pot tenir el seu sifó. Sí, sí, donsifón.com. Llavors, un dia vam ensenyar el sifó d'Espinaler. Doncs vam ensenyar un altre. El de Dani, sí. El de Dani. Bon amic meu, Dani Sánchez Llibre. Doncs el Dani... Escopinyes. Sí. Tu te l'emmariscaria a casa. Sí, sí, soc fan. Jo el vaig anunciar molts anys al Força Barça, Dani. Us recordeu, al Força Barça amb l'Arús? Fèiem les conserves, Dani, i amb la màscara de Luis Enrique, per exemple. Un dels primers que va fer el seu sifó personalitzat, senzill, clàssic, de tota la vida, vermell. Llavors aquí tenim, veus, uns exemples de sifons publicitaris. Molt bé. Per fer màrqueting i... A donsifon.com ho podeu tenir? Sí, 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 sí. Perquè un bar, veus la taula, la buida és una cosa, li poses el sifon i diu, vim, vim, vim. Saps que allà hi haurà... Vermut. Bon vermut, eh? Si vols posar-te sifó, et poses. Llavors dius, bueno, mira, acabem d'arribar de València. Sí?
Sí. D'un client de la plaça de on està la catedral. De categoria, sí. El client. Sí, sí. I hem portat així el sifonet. Ah, molt bé, doncs anem a veure. I llavors, pues, bueno, pues, vermell, de l'hotel El Siglo, un sifó també personalitzat, però hi ha un toque dorat d'aquests que m'agraden a mi. De València, xe, eh? Xe, sí, sí. El Siglo. Estem pensant a veure si podem posar l'horxata dintre. Ai, ai. Un sifó d'horxata. Un sifó d'horxata. Anem a veure si ho aconseguim. I llavors, seria xulo, eh? No sé com quedaria l'horxata con gas. Com quedaria l'horxata con gas? Jo no ho sé. No ho sé, estaria bé. Ningú ha provat. Però nadie pensó nunca que el té podria llevar gas com la kombucha, no? Sí, exacte. L'horxata con gas, ojo, que puede ser el invento del siglo, eh? Així, en forma de sifón, ¿por qué no? Igual que hi ha xurros dolços, hi ha també xurros salats. Sí, totalment. O el xocolata salat. La creativitat. Qui anava a dir que la xocolata amb una mica de sal grossa estaria tan bona? I una mica d'oli. És espectacular. M'està entrant molta gana entre les paelles. Xocolata. Que sí? El manà. El vi que promocioneu. I el sifó. Però portes un de col·leccionista també, no, Isidre? Un sifó de col·leccionista portes. Bueno, hi ha molts sifons dels que fem nosaltres. A dintre, molts vidres que hi ha són de col·leccionista. Que guai. Perquè no podem parar quan produïm a seleccionar massa i a vegades... El que compra un sifó té una joia a dintre. Per cert, recordeu que l'Isidre té cada dijous a 7:15 un programa de ràdio, Vermut Ràdio, a quin dial, a 7:15? 106.9. 106.9. 6:45, perdona, no? No, a les 6:00. A les 6:00, vale. A les 6:00. Perfecte. Però l'Estefania està... i la Gemma estan esperant el sifó. Clar. Sí. Un sifó, perquè clar, parlàvem de creativitat, i parlant de creativitat resulta que els sifons també serveixen per fer manualitats. Si teniu un sifó vell a casa, el que podeu fer és agafar i convertir-ho en una petita joia decorativa. Ostres! Oh. A ti, Edu, no te lo regala, por lo que has dicho antes. ¿Qué? Es parece la Capilla Sistina. Sí. Maco, eh? No, la Capilla Cristina. És bonic. Sí. Veiem que els sifons són un objecte decoratiu... I per Nadal podem decorar un sifó. Sí. No? Llavors podem fer publicitat, podem fer artesania, podem fer moltes coses amb el sifó. Inclús està apagant un foc. Però cuida, petitet, eh? Apagar un foc petitet. A vegades tirar aigua al foc no és bo. No és bo. El que estàs parlant molta gent, tu que ets expert i, a més, coneixes tots els llocs... Aficionat. Aficionat a menjar escopinyes. On fer bons aperitius, o prendre bons vermuts. Recomana'ns un parell de llocs, va. Mira, jo, si ara tingués que anar a un lloc... Mira, ara em venen de gust uns calamars a la romana, uns calamars a l'andalús, així. Oh, que bueno. Bo. Jo m'aniria... És que sempre tiro cap a Sant Antoni, que és un barri molt vermuter, saps? Sí. M'aniria a la cantonada del carrer Urgell amb Tamarit, a l'Amigó. Amigó, eh? Teniu que provar els calamars de l'Amigó. Espectaculars. Oh, doncs mira, Amigó, apunta, eh? Apunteu tots a l'Amigó per prendre uns bons calamars. Sí, sí. I després, si n'hi hagués a un lloc, vaig a fer un vermut amb vistes. Saps on t'aniria? A on? M'aniria dalt de Montjuïc, a lo que és que han habilitat les piscines de Sals. Sí. Doncs han fet un bar que es diu Sals. Sals? Sals. Que hi ha uns sifons blaus, clar, jo sempre recomano, però és que hi ha sifó. És un vermut amb vistes, que xulo. No, no, imagineu, fer un vermut... Jo vaig estar a l'agost. Veiem Barcelona des de les millors vistes, des d'on es feien les piscines de Sals, i allà fas un vermut amb aire, amb oxigen, i ens fan les braves, a més fan moltes cosetes divertides. Això sí, hi ha molts turistes, perquè és un lloc molt maco. I us recomano que aneu a Sals, a Montjuïc. Doncs m'apunto, eh? M'apunto. Que bo. Sí. Espectacular, com sempre, Isidre Santos, don sifón. I mira, hi ha una cosa que li he dit a l'Edu. Han fet el seu vermut. Ah, sí? Sí, perquè han fet un vermut nou que es diu Vermutante. Ah, sí? Que bueno. O sigui que búscalo, perquè... Existe, eh? Existe. De seguida, els casaments i imatges de casaments amb l'Estefania Martínez. Però us he de dir, home, si fem un bon vermut, nosaltres no agafarem quilos. Però és bo perdre una mica de pes abans del Nadal, ho dèiem l'altre dia, Gemma, perquè ara amb el Nadal tots entre el torronet i tal i qual guanyarem pes. Podríem perdre fins a 7 quilos només en 3 setmanes i seguir menjant, eh? Perquè el tractament amb el Pla 1-2-3, que és molt baratet, que us arriba demà a casa, són 7 quilos en 3 setmanes amb uns sobres que et prens a qualsevol lloc. Sí, són 3 setmanes que acabem perdent de 4 a 7 quilos i comencem amb la primera setmana que tenim que prendre els sobres de pinya, que són drenants, eliminem toxines, ens desinflem i aquí ja perdem una talla. La segona setmana són els sobres de taronja, que tenen fibra i probiòtics i acabem perdent ja més de 3 quilos. I amb l'última i tercera setmana d'aquest Plan 1-2-3 de Clinitec són les càpsules cap de greixos, que són saciants i acabem perdent
Ho repetim, de 4 a 7 quilos amb el plan 1, 2, 3 de Clinitec. No som batuts, seguim menjant, molt important. Sí, 50, 51, 52, 53, i ho teniu demà mateix a casa sense despeses d'enviament. 7 quilos en 3 setmanes, garantit. Estefania, casaments. Ja, que sí, jo no soy muy de... Bueno, no tengo en mi cabeza el plan de casarme, pero sí que me gustan mucho las bodas y sobre todo porque nos dejan vídeos muy divertidos como los que hoy os traigo. Como esta mujer que ha decidido llegar al altar en un tractor. Una manera un poco rara, ¿no? La vemos ahí llegando, la verdad que... Hombre, no es un coche de boda al uso. No creo yo que sea tampoco muy cómodo, pero bueno, para gustos... Sí, alguna explicación de Utaní, segur que el sí, novio... Que tiene tierras. Exacto, a lo mejor el novio trabaja como dice en el campo. El padre tiene tierras. Tiene tierras y olivos. O es constructor. También, o algo. Puede ser. Seguro que tiene un significado emotivo. Sí, claro. Sí. Luego vemos, tenemos que tener mucho cuidado en quién invitamos a nuestra boda, porque nos puede fastidiar con bueno, pues en mitad de la boda. Uy, eso es verdad, ¿eh? Eso sí que es verdad. Sí. ¿Eh? O sea, te imagínate. ¿Qué? El espontáneo. ¿Perdona? ¿Qué ha feta que toma? El espontáneo, pues, le da una patada y le ha tirado directamente al suelo. ¿Pero qué hace el desgraciado? Penalti para el Madrid. Son imágenes del VAR, es claramente intencional. Es agresión, ¿no? Sí, sí. Son como mínimo 10 no bodas. No vol dir que ho ha fet sense voler. No, no ho ha fet aposta. Para mí, desde el VAR, son 10 bodas sin poder ir. Como mínimo, ¿eh? Sí. Y en el siguiente vídeo vamos a ver, bueno, que está muy de moda el sorprender a la pareja con un baile y ya veréis que sí que la sorprende porque acaba un poquito mal. Está haciendo un baile. Ay, ay, ay. Ella está sentadita, a ver qué le hace, lo que le hace es que le da una patada. Pobrecita, mal empieza el matrimonio, ¿eh? También te digo. Como decimos siempre, más sifón y menos vermut. Sí. En una boda. Yo me casaría, ¿eh? Después de ver estos tres. ¿A que sí? Te entran unas ganas, yo por eso no me quiero casar. Porque... No, no, es que acabo de decidir que en mi boda quiero entrar en tractor. En un tractor amarillo. Y este último son unos novios que son el alma de la fiesta. Se lo están pasando súper bien, pero también acaban, bueno, pues por el suelo. Sí, se ve venir. Sí, sí, ay, sí, ay, sí. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. De esto que, bueno, te animas demasiado y al final terminas haciendo la croqueta por el suelo. Eso sí, los invitados se lo pasan bien viendo el espectáculo. No, he visto corners en el campo de Eibar con menos agarrones, que esta pareja. Por eso, ¿para qué casarse? Sergio Ramos y Diego Costa es una broma. Pues ahora entendemos tu reticencia a casarte. Claro, de que no, yo no me quiero casar. Viendo vídeos así, no. Va, venga, anímate. Difícilmente te llevarán al altar. Efectivamente. Bueno, venga, a ver si podemos saludar al Brian Casters, que nos quedamos en el Puket Temps, pero abans yo voy a dir-vos que hi ha cinc lletres que em donen absoluta tranquil·litat. La F, la I, la A, la T i la C són les cinc lletres de FIAC Assegurances. Per anar segur per la vida, res millor que confiar en la millor asseguradora del món. I aquestes cinc lletres em porten, indefectiblement, a FIAC. FIAC Assegurances, és que ens dona una pau, oi que sí? Veure aquest anunci, la tranquil·litat... A mi em deixa relaxat, eh? Clar, la targeta de Medifiac sempre a prop... Mira, la vaig a buscar, aneu parlant, vaig a buscar la targeta de Medifiac, la tinc sempre a la butxaca. Jo m'he fet, del seguro del cotxe amb FIAC, a tot risc, tot superbé, si tinc algun problema puc trucar, em resolen tots els dubtes que tinc, a més també m'he fet de... I a més que porten molts anys i això també és un aval a l'hora de fer-te una assegurança. Mira, jo aquí tinc totes les targetes de la senyora aquí, que no és broma, eh? La meva targeta de Medifiac. Jo també la... Mira, de fet, jo l'estic esperant que m'arribi a casa, perquè m'he fet recentment de Medifiac. Que la gent deu pensar que aquí... No, no, jo vaig tranquil per la vida, pots anar a la Clínica Diagonal, que és una autèntica meravella. Brian, Caster, tenim molt poquet temps, però és que volem un Wallapop, com a mínim un, Brian. Què tal, va? Vaig a guardar la cartera, tu mateix, presenta, Brian. Falta un Wallapop, ja sabéis, los productos más surrealistas, imprescindibles, que podéis encontrar en la maravillosa y mejor aplicación de compra y venta. Porque no todo el mundo lo utiliza para compra y venta. Como este primer producto que vamos a ver, son tres productos muy rapiditos y muy divertidos, que vende un monitor. ¿Por qué? Porque dice que es de mi hermano, el Gilip... Porque me vomitó las Air Force, le vomitó las bambas nuevas y no le sale el vómito. Entonces quedó una marca naranja por encima de la bamba y no la puede vender ni por la mitad de lo que vale. Porque
es lo que le valieron las Air Force, por eso vende el monitor a 145 euros. Y le mete caña a su pobre hermano que le vomitó sin querer las bambas. Pero que está explicando su vida para vender, ¿qué? Un monitor que es de su hermano, que no lo quiere vender. Brian, me han dicho que estamos sin tiempo. No pasa nada. Me dicen de realización que estamos sin tiempo. No pasa nada. Es que tengo tiempo de hacer un vídeo, solo. Perdona, Brian. Te lo perdono. No le digas al Fiti, que me va a canear. No, Fiti, la semana que viene te parte las piernas. Venga, acabemos el programa de hoy. Gracias a tots. Demà més Zip i Zap. Vinga, adeu-siau. Molt bones.